Aquest és un pit-roig europeu. Cada any migra del nord al sud d'Europa per buscar llocs més càlids on passar l'hivern. Potser això ja ho sabíeu. El que potser no sabíeu és que aquest podria ser un ocell quàntic. Aquest ocell s'orienta detectant el camp magnètic de la Terra, però com ho fa? Doncs la millor hipòtesi que tenim avui en dia diu que la mecànica quàntica ajuda a aquest petit ocell a detectar-lo. I aquest només és un exemple de com la biologia pot treure profit dels fenòmens quàntics més estranys. Aquí comença una sèrie de vídeos on explicaré més exemples com aquest. Soc la Dimoni de Maxwell i avui parlem de biologia quàntica. Començo dient que no és la biologia quàntica. La biologia quàntica no és l'estudi de com la mecànica quàntica dicta les interaccions que hi ha entre els àtoms de les biomolècules que formen els organismes vius. Això podria ser, jo què sé, mecànica quàntica biològica, o no, o jo què sé, no ho sé, però la biologia quàntica és una cosa diferent. Què és? La biologia quàntica estudia processos o mecanismes biològics que depenen directament de fenòmens quàntics. I un exemple seria el mecanisme de percepció del camp magnètic del pit-roig europeu. És molt fort això que acabo de dir, Perquè fixeu-vos amb lo raro que és això. Alguns fenòmens quàntics, com per exemple la desintegració radioactiva, passen en condicions gens especials. Per exemple, en aquest plàtan. En aquest plàtan hi ha potassi 40, que és un isòtop radioactiu del potassi. I s'està desintegrant en aquesta habitació sense que jo hi pugui fer res. Però molts fenòmens quàntics, com l'entrellaçament o la superposició, són superdelicats i s'esvaeixen a la mínima. Per això, els físics que els estudien utilitzen dispositius experimentals super sofisticats que aïllen el sistema, per exemple, un grapat d'àtoms, de les pertorbacions de l'entorn. Per poder estudiar l'entrellaçament o la superposició, els físics han de preparar el sistema al buit i a temperatures properes al zero absolut. Quines condicions creus que hi ha en un organisme viu? Exacte, absolutament lo contrari. Però el cas és que hi ha evidències fermes que aquests fenòmens quàntics tan delicats tenen un paper important dins del món de la biologia. Sembla que la natura coneix alguns truquis que els físics no. Comencem. La magnetorecepció, és a dir, la capacitat de percebre el camp magnètic, fa molt temps que es coneix. Tortugues, dofins, formigues, ocells i altres animals s'ajuden del camp magnètic terrestre per orientar-se. Malgrat això, el mecanisme de la magnetorecepció és un gran misteri per la biologia. I és que el camp magnètic terrestre és ridículament feble com per induir cap mena de reacció química al cos d'un animal. De mitjana, el camp magnètic terrestre té una intensitat d'uns 0,5 Gauss, molt menor que els 100 Gauss d'un imant de nevera, que ja consideraríem molt feble. El camp magnètic de la Terra hauria de ser milions de vegades més intens, com per induir alguna reacció al cos d'un animal. Plantejar-se això seria tan absurd com preguntar-se si una mosca pot fer caure un menhir. El que està clar és que animals com el pit-roig detecten el camp magnètic terrestre. Com s'ho fan? Doncs exactament no ho sabem. De fet, això encara està en discussió. El 1978, el biofísic americo-alemany Klaus Schulten va proposar que la magnetorecepció podria ser a través d'unes reaccions químiques ultrasensibles al camp magnètic. Aquesta hipòtesi, que sembla absolutament forassenyada, després de 40 anys d'investigació, resulta ser bastant prometedora. La hipòtesi de Schulten es basa en un mecanisme químic que s'anomena la parella de radicals. I aquest mecanisme proposa una cosa tan inversemblant com que una mosca pugui fer caure un menhir. Com? Doncs una mosca podria fer caure un menhir si el menhir està en una situació tan delicada com aquesta. Com funciona aquest mecanisme? Si la mosca és el camp magnètic terrestre, quin és l'equivalent bioquímic del nostre menhir a puntet de caure? Cordeu-vos el cinturó que s'acosta en curves. Avís! Aquest mecanisme té molts intríngulis quàntics, químics i biològics, així que demano perdó per les simplificacions que pugui fer. Com sempre, a la descripció del vídeo hi trobareu bibliografia per saber-ne més. De manera resumida va així. La magnetorecepció dels pit-rojos està lligada a la vista. S'ha vist en experiments que aquests ocells només s'orienten quan hi ha llum. A la retina del pit-roig hi ha unes cèl·lules que tenen una proteïna anomenada criptocrom, que és sensible a la llum. Quan hi incideix llum amb prou energia, li arranca un electró. Els electrons de les molècules normalment van per parelles, és a dir, el que fa la llum és separar una d'aquestes parelles d'electrons. Un d'ells es queda al criptocrom i l'altre s'enllaça amb una altra molècula. D'aquestes dues molècules, cada una amb un electró desaparellat, s'anomenen radicals, i com que n'hi ha dos, per això el mecanisme es diu parella de radicals. Ximpom. Els electrons, així com tenen massa o càrrega, també tenen una propietat magnètica que s'anomena spin. Ens podem imaginar que són com imants diminuts. Quan els dos electrons estan aparellats al criptocrom,
Els espins d'un i l'altre es contrarresten i la parella no és sensible als camps magnètics. En canvi, quan estan desaparellats, sí que poden interactuar amb camps magnètics. Per això és tan important que se separin. L'espina és una propietat molt enigmàtica i molt interessant, que jo no estic segura si l'entenc massa bé. I mereixeria un vídeo sencer, però per simplicitat aquí ens l'imaginarem com una fletxa que pot estar amunt o avall. Segons això, cada electró pot estar en dos estats, espín amunt o espín avall. Bé, això no és ben bé així. En realitat el que passa és que cada electró està en una superposició d'aquests dos estats. O, com els friquis del gat de Schrödinger els agrada dir, està amunt i avall a la vegada. De fet, quan parlem de l'estat de l'electró només podem parlar de probabilitats d'estar amunt o avall, perquè l'estat en si no està definit. Però tot això canvia quan l'electró interactua amb una partícula o quan fem un experiment per mesurar l'espín. En aquest moment precís, l'electró es defineix per un estat, o bé amunt o bé avall. Bé, doncs el mateix passa amb els nostres electrons desaparellats, però amb una particularitat superinteressant. Els nostres electrons estan entrellaçats. L'entrellaçament és una mena de connexió quàntica bastant misteriosa. Concretament vol dir que l'estat d'un electró no és independent de l'altre i que l'estat és de la parella, no de cada electró separat. Per tant, quan l'espín d'un electró es decideix amunt o avall, aquesta decisió afecta immediatament a l'altre. Posem exemples. La parella d'electrons pot estar en dos tipus d'estats. En el primer cas, els espins estan antiparal·lels. D'això se'n diu estat singlet. En aquest cas, si mesuro l'espín d'un electró i és amunt, sé del cert que l'altre és avall, i viceversa. Però hi ha una altra possibilitat, que els espins siguin paral·lels. D'això se'n diu estat triplet. En aquest cas, si mesuro un espín i és avall, l'altre forçosament també és avall, i si és amunt, doncs ja us imagineu, amunt. En qualsevol cas, l'estat d'un electró està lligat a l'altre. Per tant, la mesura d'un em dona informació de la de l'altre, sense haver-lo de mesurar, immediatament i encara que estiguin separats llargues distàncies. Aquí, amics, us hauria de petar el cap. Almenys a Einstein li va petar. Als anys 30, quan s'estava discutint tot això, Einstein no va saber pair l'entrellaçament i les conseqüències que té l'entrellaçament i es va girar en contra la quàntica, teoria que ell mateix unes dècades abans havia ajudat a parir. La vida, noi. Però tornem al nostre problema, perquè l'entrellaçament té unes conseqüències molt importants per la magnetorecepció. Perquè resulta que la probabilitat de que la parella d'electrons estigui en estat singlet o triplet és extremadament sensible a camps magnètics. Aquest, senyores i senyors, és el nostre menhir a puntet de caure. La probabilitat d'estar en singlet o triplet oscil·la passant de singlet a triplet i viceversa. I aquí hi ha la clau perquè s'ha vist en experiments que camps magnètics tan febles com el terrestre poden fer variar aquesta freqüència d'oscil·lació entre singlet i triplet. De fet, les oscil·lacions són tan sensibles a la intensitat del camp magnètic com ho són a l'orientació del camp magnètic respecte a la parella de radicals. Cosa bastant útil si el que estàs intentant fer és una brúixola bioquímica. Aquesta gràfica representa l'oscil·lació entre singlet i triplet sense camp magnètic extern. En canvi, així és com queda quan hi apliquem un camp magnètic extern similar al terrestre. I així és com queda si rotem aquest camp 90 graus. Malgrat ser tan feble, el camp magnètic terrestre és capaç de deixar una empremta notable a la parella de radicals, i en un temps molt curtet. Si us fixeu en la gràfica, en qüestió d'un microsegon podeu distingir entre aquestes tres situacions. Però em direu, espera, el pit roig no pot estar fent aquestes gràfiques cada vegada que vol decidir cap on tirar. I teniu raó. El pit roig interpreta aquesta informació, però d'una altra manera. Com s'ho fa? El llenguatge de la biologia són les reaccions químiques. El nostre cos fa servir constantment senyals químics que ens permeten reaccionar al nostre entorn. Per exemple, al nostre nas hi tenim receptors químics que ens permeten distingir entre potencial menjar o potencial perill. La magnetorecepció també es basa en reaccions químiques, perquè resulta que el tipus de reaccions químiques que hi poden haver a la cèl·lula de la retina del pit roig depenen de si la parella d'electrons, la nostra parella d'electrons, està en estat singlet o triplet. Les parelles de radicals són molt radioactives. Un cop formats, els radicals ràpidament reaccionen o bé amb altres molècules per fer nous productes químics o bé entre ells mateixos per tornar a l'estat inicial. I el truqui és que només poden tornar a l'estat inicial si la parella està en estat singlet. Per tant, la proporció de productes químics nous que es formarà a partir dels radicals depenen de si la parella d'electrons està en singlet o triplet. I us recordo que la probabilitat d'estar en singlet o triplet depèn de l'angle i la magnitud del camp magnètic terrestre. Ja veieu com encaixen totes les peces, no? En qüestió d'un microsegon, dins de les cèl·lules de la retina del pit roig, hi ha
criptocrom, donant lloc a productes químics nous en unes proporcions que estan dictades per la magnitud i l'orientació del camp magnètic terrestre. De manera que si el pit roig gira el cap i s'orienta d'una manera diferent respecte al camp magnètic, la proporció de productes químics nous serà diferent. I així es codifica informació que el cervellet del pit roig pot interpretar per decidir quin és el seu camí cap a terres més càlides. Aquest exemple de biologia quàntica m'agrada especialment perquè, malgrat que l'entrellaçament sigui un fenomen tan delicat i tan absolutament antiintuitiu, és essencial per explicar el mecanisme de la magnetorecepció. L'oscil·lació entre estat singlet i triplet de la parella d'electrons no seria possible si els electrons no estiguessin entrellaçats. I tot el mecanisme bioquímic està orquestrat per aprofitar aquest fenomen tan estrany i tan delicat. Però us recordo que, tot i ser la millor hipòtesi que tenim, de moment això no està provat. Per entendre per què aquest mecanisme té tants seguidors, crec que val la pena saber què és el que s'ha demostrat fins ara i què no. De cara als pits rojos, se sap que els pits rojos només s'orienten quan hi ha llum, que només poden detectar la inclinació del camp magnètic i no la polarització. És a dir, aquests ocells s'orienten exactament igual de bé si de cop capgires el camp magnètic, és a dir, el nord al sud i el sud al nord, mantenint l'angle. També s'ha trobat criptocrom a la retina del pit roig. Per part del mecanisme de la parella de radicals. S'ha demostrat que el criptocrom genera una parella de radicals quan és il·luminat, que la parella d'electrons dels radicals estan entrellaçats i que el seu estat és sensible a la inclinació i magnitud de camps magnètics tan febles com el terrestre. Fa bona pinta, no? Però tot i la bona pinta que fa i que sembla que tot encaixi, demostrar que això és exactament el que passa dins del cap d'un pit roig és extremadament complicat. Per això encara hi ha físics, biòlegs, bioquímics, químics treballant-hi. Bé, això és tot per aquest capítol. Al següent parlarem d'alguns truquis quàntics que tenen les plantes per fer la fotosíntesi. Si t'ha agradat el vídeo, fes-m'ho saber clicant al m'agrada i compartint-ho amb els teus millors enemics. I seguiu a Neurones Fregides a totes les xarxes socials per donar suport a la divulgació científica en català. Adeu, adeu! Estan delicats. Tinc una obsessió amb els plàtans, no?